L'any 1845, el món va poder apreciar l'obra que definiria l'estil i les idees del materialisme revolucionari, La Sagrada Família o la crítica de la crítica crítica. Aquest llibre va suposar un cop molt fort a les idees hegelianes d'esquerres, en aquell moment defensades pels germans Bauer, la Sagrada Família i els joves hegelians. Aquests predicaven una crítica que estava per sobre de tota realitat, de tota política dels partits i renegava o abjurava de tota actuació pràctica, només contemplant críticament el món circumdant. Tornant al nostre ecosistema. Durant aquesta setmana ens han sobrevolat dos articles, producte i causa de diversos debats o d'un mateix que encara no acaba de tenir una conclusió. El primer va ser Mors Omnia Aequat d'Adrià Pujol al País i el segon El nen blau i la serp de l'abisme, de Genís Poch a Núvol. Del primer n'agafarem la magnífica afirmació de Roland Barthes, que diu que tot sistema literari tendeix a moure's a còpia de grans onades estètiques. Sobretot, premia allò que no el destrueix. Molt lògic. Del segon n'agafarem una de les conclusions de l'autor, i diu així: no cal fer estudis literaris per ser poeta. Correctíssim. Com deia, ambdós temes han suscitat un bon debat a les xarxes, però és cert que d'un temps ençà estem veient que la crítica pateix d'un mal. I és que moltes vegades es presenta com estereotípica, incompleta o directament a parieres informals. Res negatiu si no fos perquè aquest tipus de crítica està substituint la crítica elaborada. Així, la major part de les vegades, tot element interessant de crítica es dissipa, s'oblida, no es clarifica o ni tan sols es diu. I és veritablement cert que el nostre sistema literari té molts problemes, però una manera de superar-los seria no només elevant la qualitat de la crítica, sinó, a més, donant-li un sentit pràctic. Si considerem que hi ha moltes problemàtiques que les hi ha en el nostre sistema literari, comencem per sistematitzar-les totes en un article seriós que quedi, que sigui debatible en aquests mateixos termes i no en els que imposa Twitter, que és un autèntic forat negre. L'article de Genís Poch a Núvol n'és un bon exemple del contrari. Per què no esmentar a Mireia Calafell, que és una autora a qui se li acostuma a posar com a introductora de les poètiques ultraacademicistes a Catalunya? Per què no es genera aquest context present i històric, totes les característiques descobertes d'aquest tipus de poesia que la relacionen amb altres corrents literàries o directament la identifiquen? Així, el lector n'obtindria un coneixement molt rellevant sobre el que llegeix o el que deixa de llegir. Al contrari, semblaria que no és que anem cap a una crítica de la societat de l'entreteniment, sinó que ens encaminem cap a un entreteniment crític. És en aquests petits i curosos detalls on tenim una clau per estalviar-nos, per exemple, que alguns noms figuressin com a noves tendències sense ser-ho realment. O també hauríem de preguntar-nos per què es parteix de moltes ressenyes crítiques del concepte del jo poètic, un concepte que resulta buit si no es relaciona amb l'esperit de l'època que l'obra és escrita. Per no dir que és un concepte buit i ja està. D'altres característiques d'aquests tipus de comentaris de text són, per exemple, limitar-los a agafar paraula per paraula allò que diu el poemari i explicar-nos la metàfora que ja es veu i que no caldria estirar. La conclusió és que, tot i que és mig cert que a Catalunya hi ha un vici amb l'ultraacademicisme, això ben bé hauria de provocar l'aparició d'una crítica que ens permetés de fer caure les obres que pequen d'això i elevar-ne d'altres que superen aquests estils. Contràriament, ens trobem que res d'això no passa i, per tant, no passa res. No hi ha crítica, tampoc sentit pràctic. El diagnòstic o el per què passa tot això és difícil d'establir, però és evident que en darrera instància té la seva justificació en la cita de Roland Barthes. Recordo perfectament com el mateix mitjà en què es troba públic l'article de Genís Poch, Núvol, va afegir un favorit a la piulada d'Adrià Pujol on citava aquesta mateixa frase. Però seria bo que recordéssim que Núvol, igual que d'altres mitjans, han evitat afegir a les seves llistes d'obres publicades al 2020 algunes de les més interessants i originals d'enguany. Això, doncs, vindria a demostrar l'abast real de Twitter. Un sector cultural literari tan fràgil com el català és difícil que pugui permetre's una bona crítica, ja que això podria malmetre l'economia d'aquells qui la sustenten. Parlo, per exemple, d'editorials, però també hi ha d'altres elements interessants. De totes maneres, aquesta és una mirada curta. Elevar el coneixement cultural del lector obliga a elevar les exigències i la qualitat de les obres, però no malmet ni fa desaparèixer ningú. En aquí també hi cabrien altres vicis que té el sistema literari català, com ara el fet que hi hagi persones que repeteix any sí, any també, com a jurat d'un mateix premi, o que simultàniament hi participen com a jurat a 5 a la vegada i compromet la pluralitat
i la qualitat, sobretot, com ja he dit en altres ocasions, en casos com el Carles Aguemor, en què hi participa com a membre del jurat una escriptora que no fa literatura experimental ni n'ha escrit res sobre ella. Però això, malauradament, ja seria producte de la idea d'escriptura o poetes subversius que té aquest país. I una altra pregunta. Què ens cal per a que la literatura experimental entri de ple al sistema literari i sigui valorada com a tal? Serà possible en un futur que premis com el d'Òmnium premiïn obres totalment subversives? Com ja es va dir en algun moment, per fer bona literatura cal bona crítica, i per fer bona crítica cal bona literatura. Només així deixaríem de parlar de tot allò que embolcalla la literatura per passar a parlar directament de literatura. Suposo que és per aquí per on minva també la cosa. Hem de conèixer tot allò que no hem conegut encara. No us en oblideu de fer crítica i a reveure. El meu nom és Adrián Salcedo i això ha sigut Crítica de la Crítica Crítica.